Francisco Camps assegura sentir-se tranquil després d'haver declarat davant la justícia i satisfet per haver contat la veritat. El president ha estat envoltat per l'alcaldessa de València, Rita Barberà, i pels 3 vicepresidents del Consell. També l'esperaven nombrosos partidaris i detractors, entre els que s'ha arribat a produir algun altercat sense conseqüències greus. Avui també han comparegut davant el jutge altres 2 imputats, Rafael Betoret i Álvaro Pérez Alonso. Entre els testimonis estarà demà el sastre José Tomàs, nom clau en la trama valenciana del cas Gürtel. Hola, bon dia, com estan? Comencem el repàs a l'actualitat d'avui dimecres. El president Camps ha arribat este matí a la seu del Tribunal Superior de Justícia poc abans de les 9 del matí. Este segon dia de declaracions a València ha suscitat una gran expectació. A l'entrada del tribunal, com moltes altres persones i periodistes, estava la nostra companya Izaskun Fernández. Bon dia, Izaskun. Com ha transcorregut el matí? Bueno, pues el presidente de la Generalitat estaba citado a declarar a las 10 de la mañana, aunque ha llegado bastante temprano, a las 9 menos 5. Lo ha hecho andando y rodeado de algunos miembros del Consell. En la entrada también le esperaban simpatizantes del Partido Popular que han coreado president, president y que le animaban, y también se han escuchado los gritos de algunos detractores con su política de privatización que le han pedido la dimisión. Francisco Camps ha declarado ante el juez José Flors durante 45 minutos y a la salida ha hablado con los medios de comunicación. No ha respondido a preguntas, pero sí ha contado que se siente satisfecho y contento de haber podido explicar la verdad y que ahora mismo lo único que desea es que todo esto acabe cuanto antes. Decirles que estoy plenamente satisfecho, como dije ya hace mucho tiempo, tenía muchas ganas de poder contar la verdad y ya la hemos contado, con lo cual a partir de ahora, como ya también he dicho, el procedimiento continúa y confío plenamente en que esto termine pronto y termine muy bien. Muchas gracias. Rafael Betoret, l'excap de gabinet de la Conselleria de Turisme i actual responsable de protocol de la Diputació de València, ha arribat a la seu del Tribunal Superior de Justícia poc abans de les 11 del matí. Ha estat allí durant 1 hora i quart i no ha volgut fer declaracions davant dels mitjans de comunicació. Ha romàs en companyia del seu advocat i amb el semblant molt seriós. Després d'esquivar el centenar de mitjans, el lletrat i el seu representant han abandonat el joc en un taxi. I el responsable a la Comunitat Valenciana d'Orange Market, Álvaro Pérez, ha arribat a l'alt tribunal a les 12 menys 10. Acompanyat pel seu advocat, amb tratge i de poques paraules, Pérez, a les preguntes de la premsa, ha manifestat estar tranquil i no haver-se posat en contacte amb el president de la Generalitat. Després de 35 minuts de declaració davant el jutge que instrueix el cas, Álvaro Pérez ha dit que respecta el tribunal i el secret de sumari. Hi ha hagut d'escoltar algun que altre crit de rebuig per la seva presumpta implicació en la trama. Álvaro, ¿viene usted tranquilo? Buenos días. Buenos días. Sí, vengo tranquilo. ¿Ha tenido alguna conversación con el presidente? Buenos días. Solamente quiero manifestar que sigo respetando al tribunal y que sigo respetando el secreto del sumario. Muchísimas gracias. Per la seva part, avui el delegat del govern a la comunitat, Ricardo Peralta, ha demanat respecte a les actuacions judicials front als qui posen en dubte la independència del poder judicial. El poder judicial de nuestro país es un poder absolutamente homologable con lo de las restantes sociedades civilizadas. Actúa con pleno respeto a la ley, con plena libertad, independencia, objetividad, y sus actuaciones deben ser respetadas por todas las instituciones. Cualquier descalificación hacia las actuaciones del Poder Judicial solo descalifican a quien las vierte. El jutge Flors escoltarà demà la declaració d'un dels testimonis clau, el sastre José Tomàs. El president de la Generalitat ha mantingut avui una reunió amb el viceministre d'Afers Exteriors de Bulgària, Ivalo Kalfin. La seva estada en la ciutat es deu a la inauguració del consulat búlgar. El president Camps rebia ahir el suport del seu partit en el sopar de la Comissió de Sanitat. La trama valenciana del cas Gürtel es destapà per la presumpta implicació de preteses adjudicacions i contractacions irregulars com presumpte pagament als pretesos favors d'una empresa, Orange Market, dirigida per Álvaro Pérez.
El fil que va conduir fins a ella passa pel que el jutge Garzón interpretà en el seu moment com un delicte de suborn que ha posat davant el jutge, a qui representa la màxima institució de la Comunitat Valenciana, Francisco Camps. El Gürtel valenciano salió a la luz por unos trajes. Tirando del hilo con los que se tejieron, el juez Garzón ha creído encontrar un ovillo de presunta corrupción política. La clave es una empresa, Orange Market, y su responsable, Álvaro Pérez Alonso, conocido como El Bigotes. Según el sumario, Orange Market es filial de Special Events, la firma desde la que Francisco Correa diseñó la trama de pagos por favores políticos en Madrid. En Valencia esos pagos parecen limitarse a ropa por valor de algo más de 12.000 euros, muy poco si se compara con los supuestos favores. En los últimos años Orange Market habría